Per tal de fomentar la reutilització d'aigua i l'economia circular com a elements claus per a les ciutats en un context d'escassetat i variabilitat de recursos, a Agbar estem transformant les estacions depuradores en ecofactories. Amb aquest canvi aspirem que les instal·lacions reutilitzin el 100% d'aigua, produeixin l'energia que consumeixen, minimitzin els residus generats i tinguin un impacte positiu en l'entorn social i la biodiversitat. Aquesta iniciativa és molt més que una qüestió tècnica o operativa. Implica una transformació profunda de la gestió del cicle de l'aigua per fer realitat l'economia circular. Un nou model de producció i consum sostenible que ens comprometem a impulsar mitjançant les aliances allà on operem i que ha estat reconegut per l'Organització de les Nacions Unides com a iniciativa destacada pel seu compromís amb el medi ambient i l'acció climàtica.